Què passa, mites? Tot allò que avui la cosa va de bàsquet. Anirem a l'Eurobàsquet 2015, que es disputava a diferents ciutats d'Europa. Que són les semifinals i es disputaven a França. La selecció espanyola de Sergio Scariolo jugava contra França i l'esmaixada de Pau Gasol 60-61 a 30 minuts, a 3 minuts només per al final del partit. Disculpes. I els francesos, imagino que els francesos aturen el joc amb un temps mort. Nois, recordeu aquest partit? Per desgràcia, sí. Al principi no, però quan sí que faltaven 30 minuts, dic, no sé quin partit estem veient, si van 60-61 i falten 30 minuts arribaran a 200. Però sí que me'n recordo. Digues. És un partidàs recordat sobretot per l'actuació d'aquest home en els últims minuts del partit i també a la pròrroga, que en veurem properament. Sí, petit spoiler. Aquí que fa un joc amb els peus Pau Gasol i que col·loca la selecció espanyola per davant. Fem un salt en el temps i comencem, com dèiem, la pròrroga. 66-66. La selecció espanyola que controla el joc, ara no veig qui és el Chacho Rodríguez, que intenta entrar cap a dintre, penetració, pilota a dintre, cistella, 68-66, comença la selecció espanyola guanyant aquesta pròrroga. Posem en context que per mi és un dels millors equips francesos a la història, amb Tony Parker, Boris Diaw, De Colo, Batum, Lilia Gobert, locura, bastant equipazo. I a més jugant a casa, a priori, ja pràcticament tothom deia que aquesta Eurobàsquet era per França. Sí. Exacte, també hi havia Rudy Gobert, em sembla, no? Sí, em sembla que està per aquí, és el que està defensant en Pau, el que passa és que aquí era molt jove, tot s'ha de dir. I és molt dolent. però igualment en defensa jo crec que molestava igualment, saps? Vull dir que té el seu mèrit, la veritat, era molt xungo guanyar aquest partit. I a més aquí... Dic, a més aquí a Espanya, que està a les semis, però és que a la fase de grups va haver de guanyar l'última jornada contra Alemanya, perquè si perdia, que va acabar guanyant 71-73, es quedava eliminada i després va anar superant rondes fins aquí a les semifinals, que de moment va perdent només de 2. Ara és Sergi Llull qui juga la pilota per Felipe Reyes, que la torna cap a Sergi Llull. Espanya hauria de notar perquè queden 3 minuts i va per darrere en el marcador. Llull que entra i en cistella, partit igualat de nou, 70-70 a 3 minuts pel final. Ajustadíssim, Sí. I veiem que molts dos equips bastant fiables en els tirs lliures també, si són decisius en la part final, els dos equips amb bonus. Aquí no estava Navarro? Ja s'havia retirat? No hi era Navarro, no tinc ara mateix la data exacta de si era per lesió o perquè ja estava retirat. Crec que tu, Sergi, que ets el... Em sembla que es va retirar el 14, que és quan es juga al Mundial a Espanya. No estic segur, ara. Aquí hi havia, de bases, hi havia el Chacho Llull i Guillem Vives, d'exterior Rudi, Pau Ribas, San Emeterio i Víctor Clavet, i pel joc interior hi havia en Pau Gasol, Willy, Felipe Reyes, en Mirotic i en Pablo Aguilar. Vull dir, tampoc hi havia Marc Gasol ni Ricky Rubio. Sí, Aguilar, tio. Pablo Aguilar, com pot Espanya arribar lluny amb Pablo Aguilar. Però, vull dir, no hi havia ni Ricky Rubio, ni Marc Gasol, ni tampoc, per exemple, a Sergi Vaca es van portar Nikola Mirotic en aquest cas. Sí. Però... Home, sí, sorprèn. Sí, curiós. No era la millor selecció que podien portar, vaja. Exacte. Mira, Felipe Reyes, com sempre, queixant-se I fent faltes. I piten la quarta falta i per tant seran 2 tirs lliures per la selecció francesa, que pot empatar el partit de nou al 72. Queden 2 minuts i mig pel final de la primera pròrroga. Espanya 72, França 70. Partit ajustadíssim. Jo aquí ho veia xungo, perquè dic, hòstia, estan a casa, supermotivats. Em sembla que havien perdut algun altre cop contra Espanya. A més, l'equipàs que hem dit, que a la banqueta hi havia vist abans a Florent Pietrus, a Gelaval, o sigui que tenien molta profunditat, Geoffrey Lavernier, una passada. O sigui, jo aquí estava cagadet, la veritat. I aquí hem fet un salt en el temps, queda només 1:27 per al final de la pròrroga i el resultat és de 72-74 en tirs lliures per als francesos. Boris Diaw, esquillença. Falla el primer, per bona sort espanyola. Sí, I a veure el segon... Però estava ben tirat. Sí, m'ho el mateix.
Això és per preses falses. Exacte. El segon sí que va dintre, França se'n va de 3. Hòstia. Espanya a 1 minut i mig, Sí, menys d'un minut i mig per acabar. No ho recordava. Hauria de notar sí o sí, Sí, sí. Aquí és Pau Gasol, que la juga per Sergi Llull, que intenta tornar-la a l'interior per Pau Gasol, que rebrà el tap de Rudy Gobert. Falta, no? Atenció, perquè dissenyala falta i no sé, nois, si és la cinquena, Té Sí, pinta, mira. Sí. És la cinquena, se'n va a la banqueta, Al Rudy carrer. Gobert, un dels principals jugadors a la pintura, a l'interior, més que res per envergadura, Sí. a l'hora de defensar Pau Gasol, que anota el primer tir lliure, retalla diferències, I doble, 32 punts i Exacte. 10 rebots per Pau, i el partit encara no s'ha acabat. Hem de dir que en aquest partit no estava Gerson Yabusel, però no perquè encara no fos professional, sinó perquè la sanció que li han ficat és tan gran que li ha afectat també en el passat, ha alterat l'espai-temps i tampoc va Per poder això la jugar sanció ridícula, de l'Eurolliga. en aquell partit, sí, molt heavy. Això podien ser tranquil·lament un any o dos, perquè va ser heavy, Pues sí, la veritat. a mi m'ha indignat molt. Atenció en aquesta recuperació, hem entrat ja en l'últim minut de la pròrroga, França està per davant, un punt per davant, arriba Pau Gasol, I es baixa 2 punts més, ja porta 36 punts, Pau, i queden només 49 segons i Espanya s'ha posat per davant. Important aquest atac de França. És que a més en Pau aquí tenia 36 o por ahí, o sigui, era gran ja, però es va cascar un partidazo. Sí. Tal. No piten falta els àrbitres, deixen seguir el joc, és Rudy que atura la transició, Sergi Llull, Espanya mirarà de fer un atac llarg, és només un punt el que hi ha de diferència, important anotar. Llull, que obre la pilota cap a l'exterior, no entra però el rebot a Pau, l'esmaixada, i Pau Gasol, que està sent l'autèntic protagonista d'aquests últims minuts de partit, monopolitzant pràcticament les cistelles de l'equip espanyol. I atenció, perquè Són 3? Víctor Claver ha fet una falta Molt tonta. Rara, no? productíssima, no? Però no sé si són 3, no ho recordo. Si No són sé, 3 però és una liada. Aquí Pau Gasol està a punt de fer-li un llausele a Claver, Mare meva. Sembla que són 2, Ha fallat. Crec que és Batum, que falla el primer, de la que s'ha lliurat Víctor Claver, mare de Déu. Ja el criticàvem molt abans en Víctor Claver, És que fa cada cagada, té el xat a la Atenció, sang. perquè els havia fet tots, fins a aquest moment, 6 de 6, i aquest l'ha fallat. Pobre. Sí, El eren segon, 3, eren 3. Batum, I també el falla. que també Quin el desastre, falla. Mare de Déu. S'ha cagat, Això és la pressió, perquè no n'havia fallat cap i ara n'ha fallat 2 de cop. Joder, i Evan Fournier també estava a la banqueta. És que tenien un equipàs, tio. Home, Que de bo. llarg el millor equip d'aquell Eurobàsquet, sens dubte. No, i segurament Hòstia, I falla el tercer també el falla, és la pressió total. Sí, I atenció al contraatac, és Rudy, que obre per Llull, Molt intel·ligent. Espanya deixa passar la possessió, la pilota se'n va cap a dintre i es Que marxarà ben jugat, Pau Gasol, que anota el seu punt número 4. Queden 4 segons, Espanya guanya de 5, i Espanya que guanyarà aquest confrontament a la pista francesa i es classificarà per la final de l'Eurobàsquet 2015. 40 punts de Pau Gasol. Nois, què us ha semblat? Què recordeu d'aquell partit? Buah. Molta adrenalina, tio, perquè si us recordeu, perdien de 3 a falta d'un minut i mig, és com que en un moment es capgira tot. A més, guanyant un dels equips més històrics de la selecció de França, té un mèrit brutal. Per mi és un partidàs, moment icònic que ha d'estar sí o sí al canal. Home, i sobretot això, fan 80 punts i 40 de Gasol. Vull dir, el partit de Gasol és una bogeria. A mi, jo la pregunta que feies ara, Adri, fa ràbia, perquè com a hater d'Espanya, que sempre vull que perdin fins i tot el parxís, i no hi havia manera. I pensava, bé, aquesta vegada a França, contra aquest equip de França, però què va? Gasol va decidir ser extraterrestre en aquest partit. Per mi hi ha 2 moments claus. El primer és l'expulsió per 5 faltes de Rudy Gobert, que tot i que Pau estigués fent un gran partit fins a aquell moment, a partir de l'expulsió de Rudy Gobert no va haver qui el va parar i va fer tot el que va voler a la pintura. I després l'altre són els 3 tirs lliures. Primer, amb Víctor Claver, que fa una falta tontíssima quan estàs guanyant de 3 i la fa quan està tirant el triple. Però després que Batum falli els 3 tirs lliures també és un dels altres punts clau en aquest partit. Doncs si us ha agradat,
dir-vos que a la final l'Espanya la va guanyar contra Lituània 80-63. Poseu-nos like en aquest vídeo, seguiu-nos al nostre canal de YouTube i com sempre diem en el nostre canal i en els nostres vídeos, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem al proper al partit! proper partit. Adéu! Adéu!